Bon dia. Els treballadors de les centrals nuclears d'Ascó i Vandellòs estan preocupats per l'imminent calendari de tancament dels tres reactors nuclears previst entre els anys 2030 i 2035. Este dimecres es va fer una acció sindical a les portes de les centrals, en la que els treballadors han reclamat una transició justa que contemple una garantia de llocs de treball durant el procés de desmantellament de les plantes nuclears. Els sindicats defensen que els empleats de les nuclears són els que estan més preparats per a fer-se càrrec del tancament. Esta és la notícia que els destaquem d'avui dijous 8 de juny. Siguen, com sempre, totes i tots molt benvinguts a l'Ebre al dia. Els sindicats de les centrals nuclears d'Ascó i Vandellòs demanen a la direcció d'empresa que garantisquen els llocs de treball de la plantilla durant el procés de desmantellament de la planta. Reclamen que siguin els treballadors actuals els qui assumeixin els treballs associats a l'aturada i el desmantellament de les plantes nuclears d'Ascó i Vandellòs. Segons el calendari de l'actual govern de l'Estat, la central nuclear d'Ascó 1 haurà de tancar el 2030 i Ascó 2 ho hauria de fer el 2032. El 2035 cessaria la seva activitat, en este cas, la central de Vandellòs 2. Els sindicats van organitzar este dimecres una acció informativa a les portes de les nuclears d'Ascó i Vandellòs que van generar algunes cues de vehicles. Des dels sindicats van insistir que hi ha preocupació entre els treballadors per la falta de planificació i estabilitat laboral davant este calendari de tancament. Reclamen una transició justa també per als treballadors per tal que es puguin fer càrrec del desmantellament de la planta i que el nou conveni col·lectiu inclogui una garantia de treball per al personal de les dues centrals. Estem buscant el mateix que el personal que s'ha aplicat a la resta de desmantellaments o tancaments de les centrals nuclears de Vandellòs 1, de José Cabrera i actualment a Nuclenor, que sigui el personal que està treballant a les instal·lacions el que se fa càrrec de desmantellament. És el personal que en teoria té la màxima col·laboració per fer-ho i en el sistema d'un acord que vam signar d'un programa de relleu generacional ja hem tret 400 persones, diguem, de certa edat i s'han incorporat gent jove. Clar, aquesta gent jove són els que més demanden, diguem, que s'han incorporat a un sector d'activitat que finalitze i simplement que com aquestes plantes, una vegada finalitzi l'activitat de forma preceptiva, el que s'han de fer s'ha de desmantelar. Per tant, el desmantelament s'ha de fer i aquest desmantelament el que estem demanant és que per escrit se posi que seran els propis treballadors i treballadores que treballen a les centrals nuclears els que col·laboraran en el mateix. La plataforma per un nou hospital a les Terres de l'Ebre denuncia falta de voluntat per a la construcció del nou centre sanitari. Segons la plataforma, Salut encara no hauria acceptat els terrenys proposats per l'Ajuntament. Per això han redactat un cronograma que ja han fet arribar tant al Departament de Salut com al Consistori Tortosí. En este cronograma contemplen que les obres puguen començar l'any 2025. La plataforma per un nou hospital a les Terres de l'Ebre ha proposat un cronograma per a la construcció del nou centre sanitari. Ho han fet, diuen, per falta de voluntat política de Salut. El cronograma fet pels tècnics de la plataforma contempla que durant aquest any s'elabora el pla funcional i que s'adequa el planejament urbanístic. Al 2025 haurien de començar les obres i esperen que el 2027 ja s'hagin acabat. Des de la plataforma creuen que no s'estan complint les promeses que es van fer. A hores d'ara tenim la sensació que tot està aturat, que no s'avança com s'hauria d'avançar, que no es compleixen les promeses que es van donar i que, bueno, ara vindran unes altres eleccions, després vindran unes altres, i mentre ens estan marejant, els helicòpters continuen anant volant cap a Tarragona o a Barcelona i hi ha determinats especialitats que no estan cobertes i el problema sanitari és un problema greu a les Terres de l'Ebre.
Segons la plataforma, Salut encara no hauria acceptat els terrenys proposats per l'Ajuntament de Tortosa. De fet, encara farien falta diversos informes tècnics relatius als terrenys, com per exemple el d'inundabilitat, que ha d'anar a càrrec de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Des de la plataforma esperen que l'ENS no els declari inundables, ja que la parcel·la del davant ja s'havia de construir un nou centre sanitari el 2006 i en aquell moment, diuen, se va autoritzar. O sigui, ja estava tot per a tirar endavant. Si allò era, no era inundable, vols dir que 10 metres davant ara és inundable? No fa tanta costa baixa. O sigui, que estem parlant de la mateix, del mateix lloc. Per tant, són problemes, són entrebancs que estan ficant justament per enredarir, per a que la cosa no tiri endavant com hauria d'anar. Per tant, si allò ho era, això d'aquí també se podria construir sense cap problema a l'hospital. La plataforma s'ha reunit en les darreres setmanes amb el rector de la URB, Josep Pallarès, perquè consideren indispensable que el nou hospital sigui universitari. Des de l'entitat han celebrat la bona predisposició del rector per poder instaurar en un futur estudis de medicina a Tortosa. Seguim amb altres qüestions. El conseller de Medi Ambient, durant el primer tripartit, Salvador Milà, ha advertit que cal protegir el riu Ebre de nous transvasaments i concessions d'aigua. Milà ha tret pit de la lluita contra el transvasament que va fer el govern català entre 2003 i 2006 en la seva compareixença a la Comissió d'Estudi pel Delta de l'Ebre al Parlament de Catalunya i ha posat l'accent en la necessitat d'impulsar accions per mitigar el canvi climàtic, però també d'adaptació del Delta a la nova realitat. Algunes mesures que posa sobre la taula l'exconseller són la mobilització de sediments i el moviment de sorres per protegir la costa de la regressió. Tot i això, ha fet una crida a assumir que el Delta patirà una regressió de forma inevitable i a proposar mesures d'adaptació de conreus i del teixit socioeconòmic de la zona. Si logrem mitigar els efectes del canvi climàtic, fem alguna cosa. Adaptació, ens hem d'adaptar a la situació del canvi climàtic, és evident. Per tant, hem d'adoptar mesures com és el restabliment, naturalment, del que serien els cabals de l'Ebre i l'arribada dels sediments a l'Ebre, i també adoptar mesures que, com se'n diu ara en terminologia, que se'n diu allò, basades en la natura. Sí, basades en la natura, per exemple, pot ser, i ho saben, vostès ho coneixen perfectament i crec que es pot explotar molt més, que és tot el tema del drenatge de tots els sediments que es depositen a la badia del Fangar i poder restaurar parts de l'Ebre, part de les barreres com s'està fent, i també reconèixer i assumir que no passa ara i que sí, tindrem una regressió a l'Ebre. Tindrem una regressió, l'estem tenint, l'hem tinguda i la tindrem, lamentablement. I per tant hem de fer totes aquelles mesures d'onars, de protecció, tot el que calgui, però sabem que ho hem d'assumir. I jo particularment crec que el que no podem és bunkeritzar l'Ebre. L'Ebre no pot ser un búnker, perquè no seria el Delta de l'Ebre, ni seria reserva de la biosfera. Seguim amb altres qüestions. L'alcalde en funcions d'Alcanar, Joan Roig, s'ha marcat com a principal objectiu a complir este pròxim mandat la revisió del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. En este sentit, Roig ha volgut recordar que l'actual POUM és de l'any 1990, motiu pel qual s'ha d'iniciar ja el procés per a la redacció d'un nou Pla General Urbanístic. L'actual alcalde en funcions també ha incidit en que Alcanar és un municipi amb una situació urbanística extraordinàriament complicada, però s'ha mostrat convençut que amb el suport dels organismes corresponents de la Generalitat podran avançar en l'elaboració del document sense excessius problemes. En primer lloc, el Pla General Urbanístic. És de l'any 90 i, per tant, hem de definir-lo. Exacte. Tenim ara la connivència de la Generalitat de Catalunya, vam parlar amb el secretari general, ens va dir que ens ajudaria, com ha fet en altres municipis de les Terres de l'Ebre, que tenen una situació urbanística extraordinàriament complicada, com és la d'Alcanar, i això ens dona moltes esperances per a poder acabar de redactar el Pla General Urbanístic dins d'aquest mandat. No? Normalment, la redacció d'un pla general pot... És feixuga, exacte, sí. És molt feixuga i pot durar més de 4 anys. En aquest cas, nosaltres pensem que ho podem fer dins d'aquests 4 anys i després, evidentment, altres projectes importants, com són, este és sumament important, reordenar i revitalitzar la zona d'Alcanar Platja i dotar de més equipaments esportius a Alcanar, en aquest cas, en el pavelló de les cases.
A Camarles, el candidat socialista de Progrés per Camarles i els Lligallos, Joan Curtó, guanyador també de les eleccions municipals del passat 28 de maig, s'ha mostrat convençut que es podrà tancar un acord que garantix que un govern ampli i estable al consistori a partir del 17 de juny, quan es constituirà la nova corporació municipal. Curtó, que va aconseguir 6 regidors i es va quedar a només 20 vots de la majoria absoluta, assegura que ha trobat bona sintonia i voluntat d'entesa tant per part de Junts com d'Esquerra Republicana i assegura que a l'hora de pactar no es miraran les sigles del partit, sinó la predisposició de treballar pel poble. Bueno, nosaltres som, com vaig dir l'altra vegada, som una candidatura transversal, ho vaig dir-ho prou clar. Vol dir que dins de la candidatura tenim gent de totes les opcions que pugues pensar i demanar, que ens vam unir per a un projecte comú per al poble. Llavors nosaltres estem oberts, i així ho fem, tindrem contacte, en aquest cas, amb els dos partits de l'oposició, i si arribem a algun acord o alguna cosa que sigui bona per al poble, l'acceptarem i serem. Però avui per avui no et puc dir exactament, estem en ello, però no hi ha res fet. Deltebre ha presentat una nova edició de les Jornades Gastronòmiques del Musclo que comencen just este divendres i amb la principal novetat que les jornades s'han avançat unes setmanes respecte a les edicions anteriors per evitar el pic màxim de calor que perjudica a la qualitat del musclo i també davant la incertesa d'esta campanya marcada per les restriccions d'aigua al Delta. Les Jornades Gastronòmiques del Musclo de Deltebre se celebraran del 9 de juny al 9 de juliol, evitant així les setmanes de màxima calor, quan el musclo es debilita i perd qualitat. Enguany, a més, coincideix amb una campanya de moltíssima incertesa per als productors de molusc, ja que les aportacions d'aigua a les badies s'han reduït a la meitat a causa de les restriccions d'aigua que pateixen els regants del Delta. Este any, i després de reunir-nos diverses vegades amb els sectors participants, aquestes jornades gastronòmiques s'han anticipat, ja que les altes temperatures de l'estiu debilitaven el producte, així com també la manera de poder fer que tinguéssim un producte de qualitat però poder oferir a les nostres taules. També és una manera de desestacionalitzar el turisme, ja que el juliol i agost ja venen plens de turisme i aquest mes de juny doncs, donem aquestes jornades gastronòmiques aquest punt de sortida a l'estiu. L'objectiu d'aquestes jornades gastronòmiques és posar en valor el musclo produït a les badies del Delta de l'Ebre, que té unes característiques molt diferents a altres musclos produïts en altres zones de l'estat, sobretot pel que fa al sabor. Perquè jo crec que la temporada més curta i tan concentrada com tenim cada any i més, amb més patiment intern, no? El que fa és que aquesta explosió de sabors que tenim en aquesta classe en el musclo del Delta pues no ho trobem a cap lloc. Inclús la mateixa gent del Delta, la mateixa gent d'aquí de Deltebre, pues, que són consumidors d'aquest producte, pràcticament quan s'acaba la temporada deixen de consumir. Per què? Perquè té una palada diferent, perquè tenim un producte amb molt de sabor i que això al final ho hem de saber vendre. Pel que fa a les jornades gastronòmiques, s'enceten este divendres 9 de juny i enguany participen 14 restaurants i bars del municipi, amb menús que van des dels 6 euros la tapa fins als 45 euros. A més, també participen 4 peixateries amb l'objectiu de que el producte es pugui també disfrutar des de casa. L'escola de la Mercè de Tortosa va obrir portes l'any 1848, enguany fa justament 175 anys. Per tal de commemorar esta efemèride, durant diverses setmanes s'han dut a terme diverses activitats. Este dimecres va tindre lloc l'acte més institucional, en el transcurs del qual es va fer un repàs a la història del centre, un dels més antics de tota Catalunya. El 7 de juny de 1948, l'escola de la Mercè de Tortosa va obrir portes. 175 anys després, l'escola ha commemorat aquest aniversari amb un programa d'actes i d'activitats. Durant l'acte institucional, el director de l'Arxiu Comarcal del Baix Ebre, Albert Curtó, a través d'una conferència ha explicat els inicis, la història i l'evolució del centre fins a l'actualitat. És un dia per a enorgullir-nos del llegat de la història de l'escola la Mercè. És un dia per a celebrar que estimem i que tenim cura del present, però és un dia per a llançar este missatge d'afrontar en coratge este futur de l'escola, una escola rica en diversitat, una escola que treballa per a no deixar ningú endarrere.
L'acte ha comptat amb l'actuació musical dels exalumnes Cecília, Amy i David Mateu, que acompanyats d'un recull de fotos han fet transportar els exalumnes a la seva infància. El centre segueix impulsant projectes i models educatius per seguir apropant la Mercè a tots els xiquets i xiquetes de la ciutat. Una escola que està treballant per un projecte educatiu d'èxit, educatiu, de qualitat, d'excel·lència, on la convivència i la cohesió social són els pilars fonamentals d'aquest projecte, no? Famílies, alumnes, equip docents, educadors, tothom treballa, no?, per aconseguir aquests objectius. Avui celebrem com està evolucionant aquest projecte, com està donant resposta per la millora i la igualtat d'oportunitats de tots els nens i nenes d'aquesta escola. És una de les escoles, si no la que més antiga del nostre país, evidentment la del territori, i aquests 175 anys demostren també que han deixat una petjada a la ciutat, que han anat lligat també a milers també de persones des de la comunitat educativa, els exalumnes i tots els que han passat construint també a la vegada ciutat, i per tant és per felicitar-los, però també per donar-los les gràcies per la feina feta. Els pares i mares dels diferents alumnes del centre s'han volgut sumar a l'aniversari oferint un esmorzar a tots els assistents. Ulldecona serà avui el primer escenari de Monsònica, la germana menuda del Festival Eufònic. Se celebrarà entre avui i diumenge a quatre poblacions de l'interior del Montsià: Ulldecona, Freginals, La Galera, La Sénia i també la pedania de La Miliana. L'objectiu de Monsònica és generar un diàleg entre memòria, tradició, ruralitat i pràctiques artístiques contemporànies. Avui l'espectacle inaugural anirà a càrrec del performer i coreògraf Toni Jodar, que, acompanyat de la Banda Municipal de Música d'Ulldecona i dels Gegants, farà la seva pròpia reinterpretació del tradicional Ball de Mantons. Monsònica arribarà també a espais tan singulars com la Barraca de Pedra de Quicolis a Freginals, el safareig de la plaça de la Sénia o la Torre de la Galera. En aquests espais s'han programat espectacles que mostraran elements i costums tradicionals reinterpretats des de la contemporaneïtat. Precisament Monsònica està pensat en aquesta idea, no? La idea, la proposta, està pensada en aprofitar, diguem-li, aquelles coses que moltes vegades se queden com en segon pla, no? D'aquí la segona línia de poblacions. És com si la Ràpita, les cases, evidentment tenen costa, ho sabem, i l'Ampolla, no? Però a la mateixa comarca del Montsià hi ha els que donen davant, que sempre són més protagonistes, i això no deixa de ser també el Delta de l'Ebre, sempre és més protagonista, però és que Terres de l'Ebre és més gran que això, no? I l'interior del Montsià, tot això que queda entre la Serra del Montsià, els ports, la Foia d'Ullacona, el Pla de la Galera, estem parlant d'aquestes coses, però això també d'aquestes localitzacions, la Torre de la Galera, una barraca de pedra seca, a Freginals, no? Un safareig a la Sénia, que tenen tres al poble. Vull dir, estem parlant de situar les propostes en aquest tipus de llocs. Seguim el programa d'avui dijous 8 de juny. Anem ara a repassar l'actualitat digital, també el quiosc. Per això saludem el company Dani Camacho. Bon dia, benvingut. Bon dia, Leonor. Però on comencem? Avui comencem per les notícies culturals que destaca l'ebredigital.cat, per exemple, com els explicàvem ara mateix, que el Festival Monsònica farà vibrar a partir d'avui el Montsià de la mà del recent Premi Nacional de Cultura Eufònic. La primera edició de Monsònica, Músiques i Reexperiències Contemporànies, organitzada pel guardonat Premi Nacional de Cultura, s'estrena este dijous a Ulldecona. També una altra notícia cultural que els explicàvem fa uns dies, la deltebrenca Eva Frank, arquitecta de formació i heterodoxa de professió, invita a reinterpretar Picasso a la Casa Encendida de Madrid. També podem llegir que 14 restaurants i 4 peixateries participen en una nova edició de les jornades gastronòmiques del Musclo de Deltebre. I una altra notícia que destaquem del digital és que s'ha fet una actuació d'urgència a Amposta per evitar les pèrdues de fins al 50% d'aigua a les canonades entre Sant Jaume i els eucaliptus Poblenou. Passem ara a la guaita.cat, que destaca que Flix ha despertat passions portant a les Terres de l'Ebre el primer torneig de futbol 7 inspirat en els videojocs. Diu que la Flix League Ebre Renovables agruparà un centenar de jugadors els dies 24 i 25 de juny al camp d'esports La Ventonella. Com els vam explicar l'informatiu fa uns dies, este cap de setmana s'ha de fer este draft, ara que li diuen que és quan els presidents dels equips trien els seus jugadors.
També podem llegir que en clau política aquests pactes d'aquests dies està la Constitució dels Ajuntaments i també de Consells Comarcals, aniran sortint diverses notícies de pactes. Podem llegir a la guaita.cat que Junts espera l'aval de la direcció nacional per tancar l'acord de la Diputació de Tarragona amb el PSC. És un acord que ja ha tingut la vegueria de Junts al Camp de Tarragona, tot i que està a l'espera de que s'aprove per part del Congrés de la Junta Nacional de Junts per Catalunya. ImaginaRadio.cat destaca que el Meteocat canvia els avisos per temperatura i en crea dos de nous per calor nocturna. També ImaginaRadio.cat destaca una notícia a Javier Royo que diu que aconseguir una segona majoria absoluta te dona una gran satisfacció. Passem ara ràpidament al quiosc. Comencem per La Vanguardia, que titula que hi ha una pressió territorial de Podem a la direcció per integrar-se a Sumar. Recordem que falten només hores per poder tancar aquestes coalicions. Crec que és fins a demà divendres que se podria integrar Podemos dins de Sumar i, per tant, ja estan pressionant diversos líders territorials del partit a la direcció nacional per a que s'integrés dins del partit de Yolanda Díaz. Diu que els líders de Madrid, Extremadura, Galícia i Navarra insten a arribar a l'acord que s'hauria d'aconseguir abans de demà, a la mitjanit. Fotografia també per a Ucraïna. Diu màxima alerta per la crisi de la presa de Dnieper. Aquesta presa que va ser derruïda i que ha inundat moltíssimes cases, moltíssims pobles i també molts de camps. Passem ara al punt avui, que titula Pugna per la cambra. Diu que Eines de País tornarà a ser la candidatura independentista en les eleccions del setembre, però, paral·lelament, les patronals Foment i Pimec mouen fitxa per plantar-hi cara. Recordem que és la cambra de comerç de Barcelona. El periòdico titula que Sánchez protegeix els seus a les llistes del 23J. Diu que el PSC aposta per Batet i Seta i Raquel Sánchez per liderar la seva presència a Madrid. Passem al diari Ara, que titula que el Suprem avala les rebaixes de penes pel només sí és sí. Diu que la sala penal ratifica de manera unànime gairebé totes les revisions dels tribunals inferiors i que tomben tant els recursos que demanaven més penes com els que en proposaven menys. Fotografia també per a aquesta guerra hidràulica, diu el diari Ara, una tàctica històrica. Acabem el repàs de la premsa diària al diari de Tarragona, que titula que el 23J ha disparat l'interès per contractar assegurances de viatge. Diu que el temor a ser trucat per a una mesa porta els viatgers a buscar garanties. Són unes eleccions que ens cauran en ple estiu i molta gent estarà de vacances, per tant... I algú ja ha trobat el negoci de vendre assegurances de viatges. Exacte. I una última notícia destaquem del diari Tarragona. Diu que el cabal de l'Ebre està en el mínim ecològic que marca la llei, una notícia que podem llegir al diari de Tarragona. Bé, doncs, moltíssimes gràcies, Dani Camacho, per haver estat un dia més al programa. Gràcies, fins demà. I nosaltres ara fem una petita pausa, tornem tot seguit, com sempre, amb l'espai de l'entrevista. Seguim a l'Ebre al dia, ens ocupem ara de l'espai de l'entrevista. Avui el nostre convidat és Miquel Morales, candidat d'Avancem a Acord Municipal de Miravet i guanyador de les eleccions municipals del passat 28 de maig. Serà alcalde a partir del dia 17 de juny amb 4 regidors al ple municipal enfront dels 3 regidors obtinguts per la candidatura de Pertú. Anem ja a saludar-lo. Miquel Morales, bon dia, benvingut. Bon dia, què tal? Bé, el pròxim 17 de juny, ara ho dèiem, serà el nou alcalde de Miravet, després de guanyar les eleccions. M'imagino que molt, molt satisfet pels resultats. Molt content, molt content. Era bastant complicat. Som un grup de gent totalment renovada, amb moltes ganes, i ha sigut una campanya gens agressiva, però molt dura, molt dura, i estem supercontents. A l'Helena va preguntar, segurament podem dir que no ho tenia fàcil per a guanyar les eleccions, que s'ha presentat amb una llista renovada i, en certa manera, desvinculada del que serà alcalde, no? Fins al dia 17, Toni Llambrich. Per tant,
es presentaven, no era fàcil revalidar aquest resultat per Esquerra Republicana a Miravet. No, gens fàcil perquè, a més, com bé dius, no hi ha ningú de l'antiga llista. Vam apostar per anar a Esquerra Republicana de la mà, però a la condició de que havia de ser algo totalment nou, totalment fresc. Ho vam aconseguir, però va ser durillo, sí, sí. Miquel Morales és nou en política, professionalment et dediques al sector de l'equipament mèdic. En tot cas, què t'impulsa a posar-te en política? Ara potser seré una mica dolcet. És l'amor pel poble. No m'interessa zero la política, però m'interessa del tot Miravet. Crec que amb el grup que m'ha aconseguit ajuntar podem fer coses molt, molt xules pel poble. Penso que el poble, ja no perquè la gent que estava no deixés de fer o fes, que jo crec que han fet una bona feina en general, sinó perquè l'aire fresc de vegades te dona aquest impuls de voler fer les coses i en això estem, en aquesta tessitura. M'hem dit, ets nou en política. A partir del dia 17 podràs assumir l'alcaldia. Què és el primer que vols fer com a alcalde o què és el que més et preocupa? El que més em preocupa és aterrar i veure com està la cosa, perquè soc conscient de que la teoria, com diu una amiga meva, l'àudio ja el coneixem, però què passa amb el vídeo, no? És aterrar, és veure de què disposem, és veure on podem anar a demanar subvencions, gestió econòmica, i a partir d'aquí portar a terme almenys els projectes que nosaltres pensem més importants. Miravet té poc més de 600 habitants. M'imagino que, com molts pobles menuts a les Terres de l'Ebre, us preocupa sobretot la pèrdua de població, l'envelliment de la població. Creus que es pot revertir aquesta situació? Com se podria revertir? Segur que es pot revertir perquè el poble del costat, que és Benissanet, ha guanyat en població. Llavors, vol dir que no és una ciència exacta, això. Llavors hem de trobar la manera de que, per exemple, els joves, que evidentment han de marxar a estudiar fora, els que volen, però que després tinguin l'opció de tornar al poble, treballar des del poble i fer la seva vida allí. Que una persona que té uns estudis X determinats no sempre hagi d'anar a Barcelona o fora inclús fora de Catalunya per a tirar endavant en la seva professió. I pensem que s'ha de trobar la fórmula per a que la gent que vulgui se pugui quedar a Miravet. De fet, a Miravet ha començat a tornar gent que ha estat vivint a Barcelona i que han vist una escletxa allí per a tornar al poble, i a Miravet se viu molt bé. Crec que un problema que teniu greu, no?, és l'habitatge. No hi ha habitatge per a retornar, no?, aquesta gent a la població, per créixer en població. És molt curiós això, perquè ara quan vam fer allò que vas per totes les cases del poble repartint el teu programa i parlant amb la gent, on vam donar compte de que hi ha moltíssimes cases buides, moltes cases buides. Llavors, crec que s'ha d'arribar en un acord amb els propietaris d'aquestes cases. Evidentment, les cases que cauen s'ha d'actuar de facte, i les que no, a base de subvencions, a base de negociar, escolta, doncs vinga, ho arreglarem, tenim aquesta subvenció, t'ajudem a gestionar un lloguer pels joves, d'alguna manera, i poder ocupar aquestes cases que hi ha buides. Vull dir, no, clar, no podem créixer. De fet, mira, és molt complicat créixer. Entre l'ombra del castell, la part inundable i tot això, és molt complicat, però mentre hi hagi cases dins el poble, hem de trobar la fórmula per a aconseguir aquestes cases siguin per la gent que vulgui viure allí, que vulgui tornar.
Per tant, una banda, per una banda, voleu promoure la rehabilitació d'habitatge i, per l'altra, no sé si és necessari un pla urbanístic, nou pla urbanístic. És del tot necessari, vull dir, és de lo primer que hem de fer, un pla urbanístic definitiu, perquè són coses d'aquelles coses que es parlen i es parlen i es parlen i no es fan mai. Hi ha un esborrany, hi ha un pla urbanístic allí guardat al calaix que encara no hem vist. Llavors, a partir d'aquí, ja com t'he dit abans, hem d'aterrar, hem de veure de què es tracta el pla urbanístic, corregir-lo o no i aplicar-lo. És així. Miravet és sobretot un poble agrícola, però també té un sector turístic important. La joia de la corona és el castell de Miravet. Per una banda, no? Hi ha aquesta subvenció de la Generalitat de Catalunya per apostar per la reforma, però d'altra banda, des de la vostra candidatura també heu demanat un retorn, no? dels visitants que té aquest castell. Clar, com t'he dit, primer hem d'aterrar, ara és molt fàcil tot, i farem, però... Hem de terra saber de què parlem, però a mi me sembla molt injust que el que valgui l'entrada al castell, si un tiquet al castell val 3 euros i mig, que Miravet no rebi un cèntim d'esta entrada. És cert, la gestió és de la Generalitat, però al final Miravet és qui pateix tenir el castell. I estem orgullosos de tenir-lo, evidentment. Però, per exemple, el divendres sant passat van haver 1.300 visites al castell i el dia següent 1.600. Això significa un col·lapse total del poble, per tant, s'ha d'aplicar el pla urbanístic, entre altres coses, i el pla de mobilitat, però crec que hi ha d'haver un retorn d'alguna manera, no sé exactament quina, però ho parlarem i serem molt, molt pesats, per a que el poble es pugui beneficiar d'això. El castell de Miravet, efectivament, crec que és un dels municipis més, un dels monuments més visitats de Catalunya, i ara ho comentaves, és a dir, genera col·lapse a la població, no. També hi ha un problema en aparcaments, clar, no? Clar. És un dels temes que també cal gestionar, que cal posar damunt de la taula. Sí, a veure, no vull avançar coses que no toquen, però quan anem a Morella, no aparca ningú dins del poble. I anem a Morella, visitem Morella i dic, que bonic és Morella. Llavors, s'ha d'educar a la gent que no hem d'agafar el cotxe per arribar a 10 metres d'on volem arribar. Llavors, s'ha de procurar tenir pàrquings públics o pàrquings de pagament, sobretot per la gent forastera, evidentment no farem pagar la gent del poble, de manera que això comença a tenir un retorn des del minut zero i després que no col·lapsi el poble de la manera que te comento. Doncs tenim ja entre les prioritats pla urbanístic, pla de mobilitat, no? Aconseguir este retorn de les visites al castell de Miravet. Un altre tema que també s'ha plantejat des de la seva candidatura és tot el tema relacionat amb el subministrament d'aigua potable, la gestió de l'aigua potable, fer-ho tot més eficient, no? del que és ara mateix. Clar, a Miravet ens trobem que hi ha més d'un 70% de comptadors d'aigua que no funcionen. Llavors això significa que deixem d'ingressar una quantitat de diners considerable que es podria aplicar per altres necessitats que té el poble. Per tant, això serà una de les primeres coses que ens hi posarem, també. Un dels problemes també que tenen els municipis menuts segurament és el finançament. En tot cas, aquest nou mandat s'haurà de gestionar els fons de transició nuclear. Creieu que aquí, Miravet, té alguna oportunitat, té opcions? Bé, és molt bona. El fons de transició nuclear, evidentment, és allò de dir, uah, salvados, no? Però jo ho he de veure encara. He de veure com realment repercuteix. Crec, i no vull fer apologia de partit, que Esquerra ha fet un treball molt bo en esta història, porta molts anys picant pedra per aconseguir-ho i al final s'ha aconseguit. Miravet aproximadament rebria uns 400.000 euros que, evidentment, s'han d'invertir per a trobar un retorn directe.
ja siguin llocs de treball, ja siguin en benefici pel poble. Llavors hi ha diverses coses que evidentment aquests diners se poden fer i que serà una bocanada d'aire fresc per a nosaltres. Com hem vist, molts de reptes per endavant. El 17 de juny, això, la primera carpeta per tant, que obrirà com a alcalde, el que més em preocupa podem dir que és l'Hisenda, l'estat dels comptes municipals. Sí, clar, estem fotuts, que diu aquell. Sí, han de veure com estan els números. Tenim gent a la llista molt potent que ens ajudarà molt, però han de tocar de peus a terra, han de saber de què parlem, en què comptem, en què podrem comptar i a partir d'aquí treballar. Miquel Morales, li desitgem sort en aquesta nova etapa. Moltíssimes gràcies per haver estat avui al programa. Gràcies a tu, gràcies a vosaltres. Bé, i nosaltres, com sempre, amb l'entrevista posem el punt final al programa. Ja saben que l'actualitat torna a Canal T a les 3 de la tarda amb Josep Pitarch. Per part nostra, res més. Que tinguem molt bon dijous.